James Postman, Cimeca, porta la barramenta, plena no filla. No claudiquis, Càndida Didi, criatura descendida dels atributs animals cardinals. Ja ha fet fosc, però amb el foc dels ulls encara vas arribar a veure com l'aigua s'agitava i començava a suporar. Jo tinc un problema amb la dicció. Jo sóc addicte a les lletres. De petit me les fotia a cullerades. Què són? Les mosques. Les mosques en tant de símbol que queden atrapades en la teranyina de la vida. Me aburre estudiar matemáticas. ¿Qué rollo? 我讨厌早起. Odio tener que madrugar. Ben catabàtic, mira el del fotre. Les fronteres són cul de mal seient. El feix de llum que fa lluir la lluna. I d'ella, també un reflex elèctric. Un bum. Thank you.